dia. Soc Toni Roig, de la CCMA, que és la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Audiovisuals, com sabeu tots, és l'entitat pública que gestiona els mitjans de comunicació audiovisuals de la Generalitat, és a dir, els canals de televisió, el grup d'emissores de Catalunya Ràdio i tots els continguts digitals que generen per internet. Llavors, la nostra missió de servei públic la intentem fer amb el màxim de qualitat, d'independència i sobretot de promoció de la llengua i de la cultura catalana. Dintre de la CCMA hi ha el grup d'emissores de Catalunya Ràdio, que concretament tenim 4 emissores. Catalunya Ràdio, que és el canal generalista, que es va crear el 1983. Tenim Catalunya Música, que és l'emissora de música clàssica, que es va crear el 1987 i que forma part de la xarxa de la UER, de la Unió Europea de Radiodifusió, que aprofito per dir que el 13 d'octubre la UER cada 2 anys organitza un concert d'acords internacional. Aquest any l'organitza Catalunya Música al Palau de la Música. Després tenim el canal de Catalunya Informació, que és el canal de 24 hores diàries de notícies. I finalment tenim ICAT, que és l'emissora de música i de cultura. Com a grup de comunicació líder a internet, doncs tenim que les audiències digitals tenen una mitja de més de 2,5 milions d'usuaris únics mensuals. Aquesta dada ja la tinc una mica més actualitzada, ja són 2,600,000, i quasi vol dir que el 50% d'internautes del país ja es connecten amb els nostres mitjans. Ja passant al tema de les dades obertes, en el cas que presentem avui, les dades obertes que nosaltres hem considerat que s'havien de posar en el portal de dades obertes de la Generalitat són aquestes 3. És el lloc geogràfic on tenim els centres emissors de ràdio. Tenim més de 60 centres emissors de ràdio. Hi ha un mapa on es pot veure exactament on estan aquests centres emissors i a quines freqüències emeten. I després tenim el percentatge de cobertura que tenim a cada comarca, a cada població i fins i tot a cada nucli de població, perquè hi ha poblacions on ja es pot sintonitzar diferents freqüències segons on estiguis d'aquell poble, i les freqüències d'emissió de tots aquests llocs. Aquestes dades les tenim ja al portal de dades obertes de Catalunya que ha posat en marxa el Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència, i nosaltres les reutilitzem aprofitant diferents eines de visualització. Aquí tinc que donar-li les gràcies al Xavi Puig i a tot el seu equip, perquè és el que ens va engrescar una mica i ens va fer veure la conveniència d'obtenir aquestes dades a l'abast de tothom, i també perquè ens va proporcionar unes eines de visualització que, com veureu, amb poca feina, la veritat és que donen una experiència per a l'usuari molt bona i molt clara. Això, quan vam parlar internament de quines són les dades que havíem de posar, doncs es va generar un debat intern bastant interessant, perquè al principi dèiem, bueno, siguem prudents, posem només les cobertures que tenen les comarques, perquè si posem les cobertures de poblacions comença a anar a trucada perquè aquest poble té cobertura i jo no, i va haver-hi un debat, però al final es va imposar la transparència i la veritat i vam dir, escolta, nosaltres som capaços d'explicar per què en aquest poble n'hi ha i en aquest no, o el que sigui, no? També en el nostre portal ja teníem alguna d'aquestes dades posades, però com veureu, perquè les hem mantingut perquè veieu com eren abans, eren bastant més limitades. Per què posem les dades obertes? Doncs primer perquè l'oient té dret a saber els serveis i els recursos que utilitzem, perquè som un servei públic. Amb això hi ha la llei de transparència que també ens impulsa perquè posem totes aquestes dades. Llavors ja de manera més interna i que ens va molt bé a nosaltres, a part de posar-les a l'abast de tothom, el que volíem és aprofitar-les per nosaltres. Llavors nosaltres per què les aprofitem? Les aprofitem perquè siguem més ràpid resolent les incidències i perquè tinguem menys consultes. Ens hem adonat que moltes de les consultes dels oients són relacionades amb la freqüència amb la que han de sintonitzar la ràdio a casa seva. Hi ha molts pobles que es pot sintonitzar a diverses freqüències i potser en sintonitzen una que no és la millor. I llavors se sent malament o el que sigui. Llavors tenim moltes consultes d'aquest tipus.
I també a lo millor a vegades nosaltres hem de canviar alguna freqüència d'emissió. Llavors, clar, deixen de sentir la ràdio si no ho han vist. Tot això serveix perquè la gent sense s'ho pugui consultar directament quina és la freqüència bona de sintonització a casa seva. I també ens serveix perquè jo puc agafar el mòbil i me'n puc emportar aquestes dades on sigui i puc tenir, ara no sé si ho veureu, bueno, puc tenir en el mòbil el mapa, saber en el lloc on estic quina freqüència he de sintonitzar, perquè a vegades ens diuen que hi ha una incidència i anem pel territori a fer mesures i clar, segons on estem, ostres, aquí quin centre emissor deu ser, aquell o aquell? I llavors aquí directament som més ràpids perquè directament ens diu quina és la freqüència que hauríem de sintonitzar en aquesta zona. Bueno, aquí tenia, era només per il·lustrar, això era una foto d'un dia que ens va caure un llamp i com que evidentment hi ha incidències que són inevitables, ens va caure un llamp i després per anar a resoldre el problema doncs vam haver d'agafar aquesta carretera per anar a solucionar el problema. Clar, entremig hi ha tot el tema de consultar quin és el centre que ha caigut, quina freqüència, on està el centre, tot això, si tu estàs fora i tens accés ràpidament a aquesta informació, t'estalvies un temps molt bo doncs, per solucionar la incidència. Llavors, com utilitzem aquestes dades? I aquí ara us ensenyo el cas pràctic. Això és la pàgina d'inici del portal de la CCMA, ccma.cat. Si tu te'n vas al final, aquí em posa atenció a l'audiència, a com veure'ns i escoltar-nos, per FM. Fins ara, el que teníem era aquesta llista, és a dir, la gent l'únic que podia consultar és jo a quina comarca estic. Bueno, primer que sàpigues a quina comarca vius, que no tothom ho sap. I l'altra és, ostres, a l'Empordà, no? Ara tinc que provar aquí quatre freqüències? Jo vinc a tal poble, jo vull saber directament quina freqüència tinc. Llavors el que vam fer va ser aquest mapa interactiu amb una de les eines que ens van proporcionar, que aquí també tinc que donar les gràcies al Dani i la Sierra perquè ens va ajudar molt a crear amb el Power BI aquesta aplicació. I aquesta aplicació el que podem fer és, per una banda, nosaltres podem dir, a veure, en aquesta comarca quina cobertura tenim? Doncs tenim el 99,79% de població coberta. El centre emissor principal, és a dir, el que la majoria de gent, en aquest cas el 94,41%, ha de sintonitzar són aquestes freqüències. Però, ojo, perquè hi ha altres freqüències en aquesta comarca que pot ser que siguin les teves. Llavors, per això hi ha la possibilitat de dir, doncs, escolta, jo estic, no ho sé, volia aprofitar per agafar un en concret perquè és un dels centres emissors que hem posat fa poc, que és Sant Carles de la Ràpita. Doncs tu li marques el poble, et diu la comarca i et diu que està al 100% de població coberta i que les freqüències de sintonització són aquestes. Això ho pots fer amb qualsevol població de Catalunya i fins i tot amb nuclis de població, per el que deia abans, perquè hi ha poblacions que segons on estiguis és una freqüència o una altra i tu li pots dir el nucli aquell en concret i et diu quina és la freqüència. I després tenim una altra pàgina que bàsicament ens diu on estan ubicats els centres emissors i aquí hi ha una llista de tots els centres emissors que tenim amb les seves freqüències. I aquí et pots moure per aquest mapa i pots veure una miqueta el meu centre emissor on està, perquè si tinc que orientar l'antena jo no sé on està aquest centre emissor. Doncs tu et poses a la teva població, veus el centre emissor i dius, ah, està cap allà. Bueno, llavors, les valoracions sobre els objectius i els resultats obtinguts, com que això ho hem posat en marxa a principis d'estiu, volem tenir una mica més de temps per veure, com a mínim en un període anual, si ha baixat el número de consultes que tenim, si ha baixat el número d'incidències i el temps de resolució d'aquestes, i llavors doncs ens estem esperant per això. Llavors, com deia Einstein, no tot el que es quantifica compta, ni tot el que compta es quantifica. Llavors, per la part que compta però no es quantifica i que valorem molt positivament, doncs hi ha
per una banda, la conveniència d'obrir aquestes dades, com hem comentat, l'aprenentatge que ha suposat aquest debat intern sobre veure quines són les dades que hem d'obrir o quines són les que no, què hem de tenir en compte a l'hora d'obrir-les. Per exemple, hem de tenir en compte, evidentment, que siguin veritat aquelles dades. Evidentment, ningú posa mentides, però si tu poses una dada en un lloc que, en un moment que aquella dada ja no és real perquè no s'ha actualitzat immediatament, això ja no és veritat del tot. I llavors, com que aquestes eines també permeten actualitzar a temps real totes les dades, doncs també són molt bones en aquest sentit. També ens ha servit doncs, per posar un peu, començar a treballar amb totes aquestes eines i com que aquestes eines tenen una visualització molt atractiva, doncs li donem una millor experiència a l'usuari. I finalment, doncs, el que estem, ja estem començant a pensar en quines altres aplicacions podem posar en marxa, com per exemple tenir les incidències en temps real si cau algun centre emissor, el mitjà televisió també està estudiant a veure com ho pot posar també a l'aire i tenim pendent una reunió amb el CETITI perquè això ho expliqui una miqueta a tota la corporació catalana i això es facin aplicacions en àmbits que no siguin tècnics. Potser podem posar aquí les audiències o podem posar aquí els programes més vistos o podem posar aquí el que se li ocorri a la gent. I moltes gràcies per convidar-me i moltes gràcies per escoltar-me.